l'escola de naturalistes he après a observar la natura. Sempre estem a la Fundació EMIS i a Can Moredes, però anem a diferents llocs. A l'aula de natura, al bosc, a la bassa, a la masia, allà on vulguem. A l'escola de natura sortim a la natura i aprenem coses de la natura. M'agrada venir perquè és molt divertit. Quan vinc a l'escola de naturalistes m'ho passo molt bé.